Hola, en aquest primer microvídeo d'habilitats directives anirem a veure com incrementar la nostra productivitat. De fet, l'objectiu que ens marquem és incrementar la productivitat en un 20%. Evidentment, això ho farem amb una molt bona gestió del temps. Gestionar el temps de forma eficient i eficaç. Això ens donarà un increment de productivitat. El que volem en aquest vídeo és donar-vos eines, 2, 3, 4 idees perquè vosaltres pugueu aplicar-les d'una forma potent. Potent perquè d'una forma senzilla podem incrementar molt la nostra productivitat. Fixem-nos en el següent esquema. Tenim una tasca que hem de fer que dura aproximadament uns 15 minuts. Clar, nosaltres hem començat aquí la tasca, però fixeu-vos que mentre es produeix aquesta tasca entren un parell de trucades. Les col·locarem aquí i aquí. Entremig també han entrat un parell de correus electrònics. Fixeu-vos que també els anem col·locant aquí. I a més, dues persones de l'organització han entrat al despatx i les col·loquem aquí. Clar, aquesta tasca que hauria de durar 15 minuts ha tingut 1, 2, 3, 4, 5, 6 interrupcions. Clar, aquesta tasca de 15 minuts amb 6 interrupcions passa a ser, doncs, 1 hora. La mateixa tasca tardarem 1 hora. Clar, fixeu-vos aquí quin descens de productivitat més fort. Clar, aquí hauríem de buscar alguna solució. La solució que us proposo és la següent. Fixeu-vos, comencem una tasca també de 15 minuts. Aquesta tasca, per començar-la, hem de tancar el telèfon, hem de tancar el correu electrònic i hem de tancar la porta. Farem la tasca que dura aquests 15 minuts i quan hem acabat la tasca obrim el telèfon, obrim el correu electrònic i obrim la porta. Atenem aquestes 3 posicions. Penseu que no sempre s'ha de contestar, però si més no, si ha hagut una trucada urgent o tenim un correu que sí que hem de contestar o hi ha alguna urgència amb algú de l'organització. Quan hem acabat d'atendre el telèfon, el correu electrònic o alguna persona, doncs tanquem una altra vegada el telèfon, tanquem l'Outlook i tanquem la porta. Per què? Perquè començarem una altra tasca que ens durarà una altra vegada 15 minuts i acabarem. Fixeu-vos que si fem això de forma repetitiva, estarem treballant d'una forma molt eficient. Aquests 15 minuts més 15 minuts més 15 minuts haguéssim pogut convertir en 3 hores si no ho gestionéssim bé. Aquí ho hem fet amb 45 minuts. 45 minuts més els espais que tenim aquí al mig. Fixeu-vos la millora que podem obtindre, aquesta millora de productivitat. M'agradaria fer algunes consideracions sobre els esquemes que hem comentat. Primera consideració és que això ho podeu aplicar a qualsevol part de l'empresa, des de producció fins a administració. El tema és especialització. No tinguem diverses persones totes fent de tot, sinó que ens especialitzem. I després començar i acabar, començar i acabar. No portem diverses tasques alhora, sinó comencem una i acabem i després seguim les altres. Això és important perquè veureu com millorem moltíssim la nostra productivitat. La segona consideració és on està escrit que nosaltres tinguem que contestar els correus electrònics o el telèfon de forma immediata. El que vol el nostre client és que el contestem i que el contestem amb una solució, però no de forma immediata. Podríem fer la contesta amb 3, 4, inclús 5 hores. L'important és que atenguem la seva petició. Després, una tercera consideració. Penseu que hem d'adaptar el que hem après avui al nostre lloc de treball. Potser no tenim tasques de 15 minuts i les tenim de 5 o les tenim de 40, doncs ho adaptem. O potser la nostra tasca dintre l'empresa és la recepció de trucades. Difícilment podrem aplicar tot això perquè tindrem moltes interrupcions durant tot el dia. Aquí tenim que aplicar intel·ligència emocional. El que hem après, adaptar-ho a la nostra realitat, al nostre treball. Bé, ho deixem aquí. Simplement fixem un objectiu. Agafeu un dels punts que hem parlat avui, alguna de les idees que hem parlat avui i apliqueu-ho. Apliqueu-ho i agafeu l'hàbit d'això. Veureu com incrementarem molt la nostra productivitat.
deixem el tema, espero que us hagi agradat i espero veure-us el proper mes. Gràcies. Si aquesta microformació us ha agradat i penseu que podeu ajudar a altres persones, envieu el correu electrònic que heu rebut als vostres contactes. Si voleu seguir amb aquesta microformació d'una forma periòdica i gratuïta, podeu inscriure's en el formulari que teniu aquí a la plana. Espero que us hagi agradat. Ens veiem el mes vinent. Gràcies.